Hola i benvinguts a una nova edició de les Mac Sessions, el contingut exclusiu que us oferim via web des del Mercat Audiovisual de Catalunya. Avui us proposem una nova aproximació, una nova sessió d'aquestes de caràcter tècnic. En aquesta ocasió, per conèixer de prop la firma AEQ, una firma que molts de vosaltres segurament ja coneixereu, és dedicada al desenvolupament, la fabricació, la comercialització d'equips i sistemes d'automatització i de producció per ràdio, televisió i multimèdia. Una companyia que té 40 anys de trajectòria, per tant, una companyia ja molt ben assentada, amb seu a Madrid, però que també té oficines comercials als Estats Units, a l'Índia, a Mèxic, a Portugal i, sobretot, també aquí, a Barcelona, aquí mateix. I per parlar d'AEQ, tenim justament amb nosaltres a Nacho Olivella. Bon dia, Nacho. Hola, bon dia, moltes gràcies. Ell és gestor de comptes de la zona de Catalunya i un vell conegut del MAC. Ja ha passat per aquí alguna vegada, oi, Nacho? Sí, hem intentat estar aquí en cada ocasió que heu celebrat el certamen. Doncs benvingut, moltes gràcies per ser-hi de nou. Comencem preguntant-te per la firma que tu presentes, per aquesta firma AEQ, la companyia de la qual formes part. Explica'ns en una mica què feu. Doncs, com tu ja havies dit a la presentació, AEQ és una fàbrica, una companyia, que a nivell nacional som de les poques fàbriques que estem aquí en el sector a nivell nacional, a nivell d'àudio, de ràdio, i fem tot el desenvolupament de la fabricació, tant l'I+D, l'investigació, el desenvolupament, després la fabricació de tot l'equipament i la comercialització. Fa ja 40 anys, com has dit tu a la introducció, que estem ja dintre del mercat. Vam començar fent equipament per discoteques i després ja en seguida vam canviar-nos al sector audiovisual. El 2010 vam traslladar-nos a la nova seu des de Mara, que està al Parc Tecnològic de Leganés, al Parc Científic Tecnològic de Leganés, amb una nau o unes oficines de 5.000 metres quadrats, i allà ens ajuda a seguir desenvolupant i millorant l'I+D, la fabricació i continuar endavant amb el nostre projecte. El 2014 vam incorporar la marca Croma Telecom, que ens va ajudar a afegir unes noves línies de producte, el que serien doncs, els monitors de vídeo de HD, Full HD i 4K actualment, i la nova línia d'Intercom. També gràcies a les nostres seus o oficines comercials, tant a Madrid, a Portugal, a Mèxic, a l'Índia i aquí a Catalunya, hem incrementat el que serien les ventes també internacionals. Estan present a més de 90 països i tenim més de 100.000 clients arreu del món. Aquí davant tenim ja un dels vostres productes, més endavant en parlarem, però sí. Explica'm a grans trets quin tipus de productes fabriqueu. Doncs fabriquem sobretot bàsicament temes, productes del sector audiovisual, però sobretot dirigits a l'àudio, a part dels monitors que he comentat abans. En sistemes d'àudio doncs, tenim diverses vertents. A nivell de comunicacions tenim els audiocòdecs. Vam començar amb la RDSI, ara amb l'evolució de la tecnologia ja són equipaments ja basats en tecnologia IP. Després tenim els híbrids telefònics de tota la vida o sistemes multiconferència per telefonia IP, que ara també es va posar molt de moda arrel de quan va arrencar tot el que va ser telefonia IP, amb el Sistel i altres, i hem anat incrementant la línia de productes també. Després tenim el sistema de comentarista que s'utilitza moltíssim en les Olimpiades, que també és un segell de la companyia perquè ha estat present durant molts anys, des del 98. I a nivell d'àudio doncs, tenim les matrius que utilitzen molt a les ràdios per gestionar tot l'àudio de les emissions, les consoles de mescla que bàsicament hem deixat enrere ja el que serien les consoles analògiques i
ja fabriquem pràcticament només les digitals. Tenim una gamma àmplia, que tenim la taula petita, fins la més gran, l'Atrium, que després ja diré alguna cosa més. I després tenim les noves matrius amb DAT d'àudio per IP, que també està en les noves tecnologies que anem incorporant. A nivell de televisions, de monitors, tenim la sèrie 9000, que ja va en 4K. El sistema a nivell de software, tenim el sistema d'automatització, tenim els sistemes de Visual Radio, que és la registració automàtica que també s'està posant bastant al dia. És una cosa que ens estan demanant molt. I després ja està l'intercom, que tenim una gamma també de producte. Tenim tres matrius d'intercom. La seria el sistema Conexia, que seria la més potent de la gamma, amb una capacitat de 1.000 senyals d'àudio que podem convergir de diferents tipologies. Tenim després el sistema Crossnet, que ja és una matriu petita, d'una unitat d'alçada, i la més bàsica, que seria per petites emissores, que serien l'ESINET, el sistema ESINET, que és una de 4 canals. Es podria dir que, ostres, toqueu molts àmbits de la comunicació audiovisual. Sí. Cobriu pràcticament tot l'espectre sencer. Em deies al principi, Nacho, que el vostre client, en un principi, eren les discoteques, m'has dit, però sí, crec que ha anat canviant, oi? El vostre perfil, quin és ara mateix? Sí, les discoteques van quedar enrere fa molts anys i ara bàsicament és el sector audiovisual, tant ràdios i televisions, productores de vídeo, tant públiques com privades. Aquí, per anomenar una sèrie de clients aquí a Catalunya, tindríem Cennex, que utilitza moltíssim els nostres audiocodes pel transport de les senyals. Després teníem TV3, que utilitzava intercoms, monitors, telefonia, sistemes els híbrids o els audiocòdecs, Catalunya Ràdio, la Xarxa, moltíssimes emissores municipals utilitzant els nostres equipaments, o sigui que tenim, i inclús a nivell d'Orna també utilitza. O sigui, realment tenim aquí una gran representació a part de tots els països que anem venent arreu del món. M'has comentat abans que, a més, els vostres equips s'havien portat als Jocs Olímpics i em sembla que també han estat presents en altres esdeveniments esportius importants. Explica'm una mica això. Sí, és una de les nostres banderes, que sempre fem ressenya, perquè és una cosa que portem molt a dins, i és que estem representant dins de les Olimpiades, portem equipament des del 1998, i portem les nostres unitats de comentarista, i per exemple en Rio, van posar un sistema amb 6.000 senyals d'àudio que estaven a tots els estadis, i tots els broadcasters, ràdios i televisions que estaven allà estaven fent ús dels nostres equipaments. I gràcies a això també ens dona peu a fer mundials de futbol, d'atletisme, d'esquí, de baloncesto i també altres esdeveniments una mica més petits. Per exemple, per a aquests més petits hem desenvolupat una posició de comentarista una mica més petita, més modesta, però que és l'Olimpia 3, però amb la mateixa qualitat que donem a les grans esdeveniments. Nacho, heu fet de grans esdeveniments, heu treballat per tot el món, però em sembla que us sentiu també especialment orgullosos de ser també una marca de proximitat. Aquí a Catalunya, per exemple, hi esteu ben establerts. Explica'm què tal la quota catalana de la companyia aquí a Catalunya. Bueno, com he dit abans, arreu del món som 100.000 clients que tenim. Aquí a Catalunya, òbviament, la quota, tenim més de 300 clients pràcticament. Qualsevol ràdio municipal, televisions públiques, sempre tenen algun equipament nostre, per petit que sigui. Havien equips estrella o que tothom coneix, com seria el Tele02 o l'Eagle, que són equipaments que tu pots trobar a qualsevol lloc on vagis, algun equipament, ja sigui petit o tota la emissora,
que tingui equipament nostre. En la qual cosa jo crec que la representació, si vas preguntant, tothom ens coneix. Sembla gairebé obligatori parlar de la pandèmia perquè és el tema estrella actualment. Llavors, la pandèmia ho ha canviat molt tot, ha canviat molt les rutines de les empreses i els mitjans de comunicació, el sector en el que vosaltres treballeu, ha canviat moltíssim també. Com diries que us ha afectat a la vostra manera de relacionar-vos amb el client? Doncs nosaltres som una empresa que ens agrada molt el contacte amb el client, en la qual cosa això ens ha afectat bastant. També les ràdios, el sector, s'ha vist també obligat a canviar la seva forma de treballar. No? Ara estan fent més teletreball. Per això nosaltres hem hagut de fer un parell de coses. Una és dotar a les ràdios i televisions d'equipament que pugui fer ràdio des de casa, no? Utilitzant sobretot el que serien els audiocodes per no perdre la qualitat, però no és el mateix una trucada de telèfon que no una trucada per un audiocode que ja té la màxima qualitat. I ja que no podíem apropar-nos als clients, el que hem fet és una sèrie de webinars. Vam començar amb un primer webinar que es va dir com fer ràdio des de casa. Va tenir molt d'èxit i vam continuar fent webinars de diversa mena, presentant nous equipaments, maneres de treballar, i la veritat que sempre han tingut molt, molt bona acollida. Això és la forma que, ja que no podíem anar a casa del client, almenys estem a prop d'ells. Nacho, també ens agrada aprofitar aquí les Mac Sessions per prendre una mica la temperatura del sector, per veure com funcionen les coses. També us volem preguntar a vosaltres quines creieu que són les expectatives de cara al futur. Doncs ara el mercat, realment amb això de la pandèmia, ens ha afectat, però hem hagut de fer un gir i ens han beneficiat també d'una altra banda, perquè les necessitats han canviat. Ara han requerit de més equipament per fer comunicacions exteriors i de digitalització, perquè malgrat totes les redes han intentat digitalitzar-se, ara ja és un requeriment més necessari per poder fer el teletreball. El tècnic de la ràdio o el tècnic no cal ara ja que sempre estigui a l'estudi, sinó des de casa ja pot treballar gràcies al control remot i a les comunicacions. Llavors això ens ha dotat d'una nova expectativa i una millora a l'hora de les ventes i la progressió, sobretot d'equipament que no estava previst, ha canviat. De fet, en les vostres promocions assegureu que aquest nou audiocòdec fa que la nostra veu soni tan bé a casa com sona a l'estudi. Com ho aconseguiu això? Com ho feu? Doncs des de fa molts anys, justament gràcies a la participació en les Olimpiades, hem desenvolupat equipament justament dissenyat per millorar la qualitat de l'àudio. Vam començar amb el RSI, ara amb les línies, amb les xarxes a internet, ens ha permès la tecnologia antiga usar-la amb la tecnologia moderna, i a base de l'experiència que hem anat traient productes, hem portat la qualitat i fins al broadcaster. Parlant també en clau de futur, Nacho, fes-nos 5 cèntims de quines són les principals novetats que portava la marca. Al principi em parlaves dels nous monitors 4K. No sé si em voldries explicar una mica més. Sí. Les novetats que ara estem traient o que volem fer més ressenya seria de la sèrie Chroma, els monitors de la sèrie 9000, que són 4K, i gràcies a la tecnologia HDR, que millora el contrast tant en les zones clares i les zones obscures. Això també ens permet que els tècnics puguin avaluar la senyal 4K gràcies a les eines que porten ja els propis monitors, com els vectoscopis, i per avaluar que la qualitat de la senyal sigui l'adequada en cada moment. Després, a nivell de la intercom, hem tingut una molt bona acollida amb una petaca inalàmbrica que li diem Explorer,
va per wifi i és una petaca que sobretot està dissenyada perquè duri molt, perquè sempre els problemes que teníem, que ens comentaven els clients, era que clar, una petaca sempre l'havies d'estar carregant i això. Pues, bueno, hem aconseguit que la petaca tingui una duració de 18 hores. Llavors, això fa que la gent pues, tingui molt bona acollida. A més, és molt ergonòmica, molt fàcil d'utilitzar. Bàsicament, sense mirar, ja pots operar-la. Té quatre tecles molt de fàcil accés i després té altres tecles programables i altres funcionalitats. Estic segur que la gent del sector que estigui escoltant això que ens estàs dient estaran contents de veure totes aquestes novetats, perquè realment les petaques, poder-les fer servir bé, que durin, és realment important. Però, a més, vosaltres heu fet una campanya de comunicació molt extensa per una altra cosa, que és un audiocòdec ultracompacte, que és el Talent. Explica'ns una mica d'aquest nou còdec. Mira, he portat aquí un equipament, com podeu veure, és un equipament ja d'un reduït tamany, molt, molt senzill, molt simple. El que m'intenta sempre fer a l'equipament d'EQ és que sobretot sigui un equipament amigable, que sigui a l'hora d'utilitzar, perquè sabem que són molts periodistes i els periodistes no tenen ganes de barallar-se amb la tècnica, no? Però és que sigui sempre una cosa molt simple. Pues, bàsicament té l'entrada de micròfon, la sortida d'auriculars, una entrada i sortida de mini jack per connectar a un PC o que és una senyal de línia, la font d'alimentació, que a més en aquest cas va de 5 volts fins a 12 volts per poder-lo alimentar des de la bateria del cotxe si fos necessari, i una alimentació a través de USB per backup. Vale. A part, després, en la part superior, pues, tindríem el que seria el control de guanyança de nivell de micro, la sortida d'auriculars, un petit, que ara està apagat, no es veu, però aquí seria un petit búmetro de tres colors per indicar si estem parlant a un nivell adequat o no, el botó de trucada, botó de on-air, el de penjar, i aquests dos encoders, a part de tenir aquest nivell, a més són doble funcionalitat per tenir altres operatives com seria l'on-off de la línia i el nivell d'envio a línia. I em sembla que encara per afegir-hi més coses es pot controlar i configurar des d'un ordinador, però no només des d'un ordinador, sinó que des del telèfon mòbil també ho podem fer servir, oi? Correcte. Aquest equipament, una de les coses molt importants que l'hem incorporat és Bluetooth, posar tecnologia Bluetooth dintre l'equipament. Això ens permet dues coses. Una, controlar l'audiocòdec a través d'una aplicació que té una aparença que hem fet molt similar al propi audiocòdec, perquè no sigui molt, perquè la gent se recordi. I l'altra seria enviar l'àudio del telèfon o de qualsevol dispositiu Bluetooth a través del Bluetooth sense estar cap cable connectat. Però podries ser tant el PC com el telèfon. I podries tenir un telèfon connectat pel control i un altre telèfon per l'àudio. Així ho tens tot desviat. A part, com has comentat tu, des del PC tenim accés a tots els controls del propi audiocòdec. Pels que treballem a la ràdio i fem retransmissions, et puc assegurar que això és com una llaminadura. Ho estem veient i realment la facilitat d'ús que ens expliques, poder-ho fer servir amb el telèfon, amb l'ordinador, és perfecte. Però crec que hi ha un altre sector de mercat que també hi podria estar interessat en això i són els podcasters, oi? Sí, gràcies justament a la tecnologia Bluetooth que ens permet connectar això amb el telèfon mòbil, pues, no només serviria com un audiocòdec, sinó que pot servir perfectament com un previ de micro. Pues, simplement connectant el micròfon i amb Bluetooth a través del telèfon, poden retransmetre a través de o telèfon o ordinador, fer pues, el podcasting i el streaming ja directament sense passar per cap equipament més extra. I a més, el més interessant és que el preu d'aquest equipament realment és molt atractiu, perquè estem aquí en Espanya, està venent ara a 545 euros. A part, no volíem acabar sense comentar quines podrien ser algunes de les novetats de producte que ens oferirà la marca en un futur. Ens podries avançar alguna coseta? Doncs mira, la més recent que hem tret ara mateix seria la taula Atrium,
que aquí a Catalunya la tenim a Badalona Comunicació i també l'estem posant en IB3, pues és un producte que realment és bastant nou. I és una taula, la veritat, que també tenim moltes expectatives perquè hem utilitzat ja pantalles tàctils, té una capacitat de procés també de 1.000 canals d'àudio, podem posar, controlar no només una superfície de control, sinó fins a 7 superfícies, i cada superfície podria tenir fins a 96 fades. O sigui, la capacitat de procés és molt gran. A més, és totalment configurable, diferents modes de treball, guardar configuracions, guardar pàgines. La veritat que és una taula que el que dona feina és configurar-la, però després va superbé i és molt visual d'utilitzar, i com tots els nostres productes és molt fàcil per l'operador fer-la anar. Després, a més, un altre producte que, bueno, això és bastant primícia, però no puc donar molts detalls, estem treballant en un nou equipament d'intercom per millorar el sistema de Cinet i fer-lo una miqueta més adient al mercat. Bé, doncs, Nacho, seguirem pendents d'aquests nous anuncis de productes i fins aquí l'entrevista d'avui. Moltíssimes gràcies pel teu temps. Moltes gràcies, Guillem, per la vostra entrevista, que ha estat molt a gust. I fins aquí la Mac Sessió d'avui. Continueu connectats al nostre canal de vídeo per anar rebent les noves novetats i les pròximes Mac Sessions. Nosaltres estem treballant per retrobar-nos properament en un altre Mac presencial. Fins aleshores, podeu seguir-nos a la nostra pàgina web i a les nostres xarxes socials. Fins una altra.